Això són les notícies sobre medi ambient d'aquesta setmana. Sí, hem de xerrar de la dana i de fins a 5 rècords històrics batuts aquesta setmana. El primer rècord històric se l'endú la Dragonera, i és que la boia ubicada a la Dragonera va registrar una temperatura màxima històrica de gairebé 32 graus. Aquest fet ha afavorit a la virulència de la dana que ha afectat a tot l'arxipèlag. A més de les terribles conseqüències, ha deixat 2 nous rècords històrics. El primer a Formentera, en ratxes de vent superiors als 100 km/h, i el segon en el Mercadal, amb pluges que van superar els 200 litres per metre quadrat. El quart rècord històric se l'endú l'aeroport de Maó, que va superar les xifres de pluja del mes d'agost, en 93 litres. El darrer rècord històric se l'emporta l'aeroport de Palma per inundacions, no d'aigua, sinó de passatgers. Doncs de gener a juliol ha batut rècord en gairebé 19 milions de passatgers. Volem acabar aquest vídeo parlant de la polèmica del darrer videoclip de Katy Perry, Lifestyle. Doncs sembla que la cantant nord-americana es va ficar a gravar sense autorització dins el sistema dunar de l'espalmador. Ai, Katy.